Bon dia. Avui, diumenge 15 de setembre del 2024, aquí, amb Hostafrancs aquí al fons, i des del riu, des de vora el Sió. Que bonic sentir l'aigua una altra vegada, I veure-la. Doncs mireu, us explico. Des del juny, que es va anar secant el Sió, es va anar secant aquí pel pas d'Hostafrancs, aquí quedava un clotet. L'aigua ja no rejava, però havia quedat una petita basseta, i hem tingut sequera juny, juliol i agost, i a primers de setembre va ploure un dia, una miqueta, va ploure l'endemà, i recordo que el dia 4 vam anar a la peixera amb el Pol i el Blac a veure si baixava aigua, perquè ja havia començat a ploure aquells 2 dies, i sí, a la peixera, que és més amunt, baixava una mica d'aigua. El Blac va disfrutar bevent aigua del riu. Bueno, i sé que li vaig dir al Pol, a veure si demà l'aigua haurà arribat fins al pont, al primer pont, perquè encara no hi arribava en aquell moment, Doncs si això eren les 5 de la tarda, a les 7 ja baixava rubinada. Va baixar una rubinada tan forta que, mireu, l'aigua va arribar fins aquí dalt a les pedres. D'aquí només es ve l'últim llistó. Tot això és terra que s'ha vingut cap aquí de la rubinada, igual que aquesta que hi ha aquí baix al riu, aquesta mica de muntanyeta que no hi era un clot més fondo, i s'ha esllavissat la terra. I bé, fa 10 dies exactes, i encara baixa aigua. Esperem que vagi baixant, que no se'ns torni a secar el Sió. I la veritat és que aquesta sequera va generar molta controvèrsia, perquè hi ha gent que pensava que tot era problema o culpa de que per amunt ens agafaven l'aigua. El que passa que sembla ser que la realitat era més simple, i és que les fonts de Gàber, que és on neix el riu, estaven seques des de feia molt temps. És a dir, ja no neixia aigua al riu. Mireu, que bonic, Ja no neixia aigua, i llavors, avall, anar tirant avall. Què passa? Que en el transcurs del Sió, mira que aquí us ensenyaré el plànol aquest, el plànol del Sió, Puigverd d'Agramunt bé, però el riu Sió va fins a Balaguer. Doncs en el transcurs de l'aigua, des d'aquí baixa algun rierolet a Tarroja, aquí també hi desemboca un rierolet que ve des de Guissona i des de darrere Torrefeta. No, aquí el que ve des de darrere Torrefeta. A Sisteró desemboca al Passarell, si no m'equivoco, i a Torrefeta a l'Oró, que són rierols, però que el Passarell que ve des de darrere la Morana, aquell porta aigua de la depuradora de Guissona. Llavors què passa? Que ens podríem trobar que en el transcurs del riu, a dalt de tot, que aquí no es veu, com si fos o sigui, és a dir, estaràs a Gàber, on neix el riu, era sec. Cap a Tarroja hi havia una mica d'aigua d'alguns rierolets i algunes fonts que encara podien tenir una mica d'aigua, dels turons que hi ha per aquí. Més avall, també a Sedó hi havia aigua, però a Hostafrancs ja no. I a Sisteró també n'hi havia una mica. Clar, què passa? Que la meva conclusió és que no hi ha aigua al riu, perquè ja fa molt temps no hi havia. Feia molt temps que la font principal on neix estava seca, però en el seu transcurs algun doll, algun petit rierolet que anava replegant alguna miqueta d'aigua dels turonets propers, encara podia abocar una miqueta d'aigua al riu en algun punt del seu recorregut, a part de les clavegueres. Les clavegueres perquè aquí mateix, ara arribaré aquí al pont, a Hostafrancs tenim 4 ponts, que això ho explico sempre, i a la punta de tot hi ha el que va cap a la peixera, després hi ha l'altre que va cap als horts, l'altre pont com si fos el principal, sí, és el principal, que és el pont del camí del Molí, i ara aquest és el pont del camí del cimentiri, del camí vell. I aquí també alguna temporadeta s'hi entollava una mica d'aigua, i resulta que era de les clavegueres que les tenim aquí mateix. Clar, què passa? Que a diferents punts de tot el recorregut del riu s'hi pot trobar algun entollament d'aigua. S'hi ha pogut trobar aquests últims mesos, aquest últim any, no? Però el que és aigua, s'havien assecat
el que és la font principal s'havia secat i és normal, no tenia aigua. Mireu, ara puntualitzo. Puntualitzo no, ara faig un petit incís en una altra cosa. Mireu, ja estan neixent l'ordi i el blat. Està neixent del granadiu, el que ha quedat després de la collita, després de cosejar, el que ha caigut al terra, ara està neixent, que després no servirà aquest, tornaran a sembrar a l'octubre-novembre. Doncs ara que arribo aquí al pont del Camí Vell, ara sí, el riu està rejant, des de fa 10 dies, esperem que duri, però aquí hi havia hagut alguns dies que s'hi entollava l'aigua de la claveguera que la tenim aquí mateix. Llavors, clar, què passa? Que els pobles, sí, són pobles, som rurals, sí, però ja ha canviat molt tot, no és com fa 50 anys quan era petita i temps enrere, que es vivia d'una altra manera i no hi havia tanta deixalla ni tant consumisme. I es podia anar, els pobles s'anaven autogestionant. No teníem recollida de basures, bueno, era tot diferent, però ens ho podíem anar gestionant, però ara no, perquè seria això el caos. Seria el caos. Ara pujaré cap aquí. Llavors, què passa? Que necessitem depuradores. Ni que sigui no. Aquí les més adequades són les depuradores que són amb un sistema de canyissars i com unes bases per poder fer la depuració. Està tot abandonat als pobles, ja veieu. Mireu aquí una tapa de les cloaques, un pal que hi devia dir alguna cosa d'alguna senyalització, i vinga. I ens falta la part activa, que segur que hi ha pobles que la tenen i tant, però a molts pobles ens falta una part activa ja no només d'associacions i entitats, sinó d'aquest activisme popular que fa que amb grups i això puguem mantenir coses, mantenir el riu, mantenir patrimoni arquitectònic, patrimoni cultural, natural, de tot, no? I sí que hi ha pobles que ho tenen, però altres estem super encallats. Bé, des d'aquí no ho veurem, però aquí mateix, per aquí, desemboquen les clavegueres d'Hostafrancs. I res. Aquí, perquè fa una pudor impressionant. A veure, em volia situar perquè quan soc a lluny no ho veig. Bé, però ja veurem què és aquí, on hi ha aquest arbre alt, sec, el primer arbre sec de la punta, perquè després hi ha aquest altre, que sempre s'hi posen moltes àguiles, fa molta gràcia. Des de casa de vegades es veu un tou d'àguiles per aquí.